hustling and tonight is my appraisal. Cause I'm a hooker selling songs and my pimp's a record label. This world is full of demon stocks and bonds and Bible traders. So I do the deed, get up and leave a climber and a sadist, yeah. Are you ready for the sequel? Ain't ready for the latest? In the garden of evil, I'm gonna be the greatest. Però sobretot fer coses que amb aquests tipus de campus a vegades no es troba fàcil, sinó coses que els hi puguin servir després per traslladar-ho al partit, no? Que a vegades hi ha molta gent que fa coses molt analítiques, molt inespecífiques, el més específic possible, treballant conceptes que s'han de treballar. Hoy vamos a hacer aquí un trabajo de fuerza que lo vamos a utilizar con TRX, nos permiten trabajar los diferentes músculos con nuestro propio peso. Con eso podemos prevenir lesiones y podemos activar el cuerpo para poder realizar las sesiones de entreno posteriores o cualquier cosa que tenga que ver relacionado con el deporte. El NICAM aporta als jugadors el perfeccionament del seu nivell futbolístic, l'evolució i segurament també millorar molts dels aspectes que no treballen diàriament amb els seus clubs o amb els seus equips, i aquí se'ls especifica més amb la feina dels monitors i dels entrenadors que venen aquests dies. El hecho de trabajar con entrenadores profesionales les da otra visión de lo que supongo y quiero pensar que ellos ven cada día en sus clubs. Es un campus diferente, es un campus hecho desde la perspectiva de entrenadores profesionales, intentando aportar a jugadores que tienen el sueño de ser futbolistas, pues muchas situaciones que ellos el día de mañana pueden aplicar no solo en el fútbol, sino en sus vidas.